bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes, la setmana després del ple municipal de dilluns a dijous, comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del ple. Com sabeu, el passat dijous es va celebrar la sessió plenària corresponent al mes de febrer. I avui és el torn de la portaveu del Partit Popular, Elisabet Ortega, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Elisabet. Molt bon dia. Elisabet, comencem comentant aquesta sessió plenària, com dèiem, del mes de febrer, que va començar com cada mes amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de la jurista i coordinadora del projecte Dones Mentores, la Lores López. Una denúncia que encara té més rellevància ara, ja que aquest divendres es celebra el 8 de març, no? Doncs sí, primer de tot, deixa'm que et digui que estic molt contenta de tornar a casa, de tornar a la ràdio, a Ràdio Sant Feliu, que retomem, no?, les emissions, i estic molt contenta per vosaltres primer, pels treballadors de la casa, per nosaltres, per poder venir aquí a parlar amb la ciutadania i per els santfiluencs que hem retornat, no?, i recobrem un servei públic que és nostre i estic molt, molt contenta. I ara ja passant al que em preguntaves de la denúncia, la veritat que ja portem 2 mesos que les persones que venen a fer la denúncia són persones que saben del tema, que estan treballant sobre el tema i és un honor i un privilegi poder estar allà a primera línia escoltant, prenent notes i sabent també que aquí a Sant Feliu tenim grandíssimes professionals que es fan cura de tocar aquesta xacra i saber que tenim un sistema i una xarxa per poder dir si alguna vegada et creues amb una dona que està patint, saps que hi ha un servei i saps on dirigir-la i llavors, doncs, tot un honor que vinguin persones com aquestes a parlar al ple. Mm-hmm. Un dels temes més destacats del ple va ser la cessió gratuïta al Servei Català de la Salut d'un solar municipal de 2.660 metres quadrats al costat del Palau d'Esports Juan Carlos Navarro per la construcció del nou CAP i CUAP Rambla Sant Feliu. El Partit Popular va votar a favor, oi? Sí, sí, home, i tant, totalment a favor. Això per mi va ser la paradoxa, no?, que potser dos dels punts més importants que venien al ple, més importants per la ciutat, per als santfiluencs, per al dia a dia, pel futur que tindrem a la nostra ciutat, van ser 2 punts que eren tràmit administratiu pur i dur, perquè van passar, no?, una miqueta sense pena ni glòria, no?, perquè avui estem parlant, al sortir del ple van preguntar també als mitjans de comunicació, perquè ho vam debatir en junta portaveu, després en reunions sobre soterrament directament, no?, tot això que està afectat, però és paradoxal, no?, que potser que el punt més important no va tenir aquesta batalleta política de toma i daca, i també és una gran notícia, la veritat, que tenim millor servei sanitari a la nostra ciutat, poder tornar a tenir un CAP amb condicions, perquè clar, el CAP Rambla a mi em fa gràcia, perquè quan he d'anar, jo visc a sota la via, llavors el meu de referència és el Pla, però bueno, quan he hagut d'anar a Rambla fa poquet, no?, a fer urgències i tal, vaig tenir un accident lleu al nas, i la veritat que feia una miqueta de nostàlgia, perquè era, ostres, no ha canviat res, però clar, és que tinc 42 anys i no ha canviat res. Llavors, és una mancança que teníem i poder encetar un projecte tan important com un nou CAP, que sigui, a més, un CUAP, una grandíssima notícia. I juntament amb aquest, l'altre tema destacat de la sessió va ser l'aprovació per unanimitat també del conveni entre DIF i l'Ajuntament sobre els terrenys municipals i ferroviaris afectats pel projecte constructiu, no?, d'integració del ferrocarril, on també, com deia, sí, sí, es va votar per mateix, unanimitat. El mateix. Va ser és un punt administratiu que passava com si fos qualsevol tipus de conveni, però amb la importància que tindrà, doncs, en aquest cas seria el servei de transport, també públic, també comunitari, i una millora per tothom. Llavors, ara, doncs, recordo que justament a les reunions van venir els tècnics, ens van explicar que ja el tenien encetat, que ja el tenien... Vam aplaudir, era una reunió interna de paper, de prendre notes, d'escoltar què estan fent els tècnics i els vam aplaudir. I la veritat que m'agradaria, no?, que la ciutadania de Sant Feliu sabés que tenim professionals a la casa que estan vetllant i estan treballant tan bé per als nostres interessos. I a vegades sembla com quina pena, no? Potser se'ls creuraran al carrer, a una cafeteria, a una tenda, i no saben, i són ells. Mm-hmm. En l'apartat d'emocions d'àmbit local va veure una proposta del grup polític Viva Sant Feliu per a l'aplicació de la llei 7/2023
de protecció dels drets i benestar animal a Sant Feliu. Aquesta moció va quedar rebutjada perquè va rebre els vots contraris de l'equip de govern i en el cas del Partit Popular vosaltres us vau abstenir. Nosaltres ens vam abstenir perquè, clar, una moció on el punt d'acord, no, és complir la llei, votar en contra, a mi em sembla una miqueta, no? Has de complir la llei, com tothom. Sí que és veritat que el Partit Popular, justament en el Congrés, va votar en contra d'aquesta llei, però no tant per als punts que ens portava Sant Feliu Viva, que era més tema de colònies felines i tot això. Que... Llavors vam pensar, mira, estem totalment a favor que el servei d'animals aquí a Sant Feliu sigui millor. Sí que és veritat que parlant amb el govern ens van donar la seva explicació, no? De, això són temes que s'estan... ara mateix introduint, treballant, és costós, no és fer així i ja ho tens tot preparat, doncs nosaltres vam preferir amb l'abstenció perquè, insisteixo, tot el meu suport a que el tema de les colònies felines i la recollida de gossos i tot això funcioni bé a Sant Feliu. També es va aprovar, amb el suport de tots els grups, la proposta presentada per Sant Feliu en Comú Podem, en aquest cas, per mitigar els efectes de l'actual episodi de sequera que estem patint, i també per la implantació del cicle integral de l'aigua, no? Una sèrie de propostes, també vosaltres vau votar sí, a favor. Sí, sí. És més, en aquest cas, fins i tot vaig agrair al Manel, no? Al Manel Martínez, que va ser el que va presentar la moció, per portar-la, perquè sí que és veritat que amb això és la prova, no? O que es nota quan algú ha estat en govern, perquè són reunions o converses o tractes que han fet ells quan estaven a govern, que a l'oposició, a més a més nosaltres, que ni tan sols estàvem a l'Ajuntament el mandat passat, no érem ni conscients que ja s'estava treballant o almenys parlant d'aquesta possibilitat. Llavors, a la Junta de Portaveus, que es fa abans del ple, doncs l'alcaldessa va aprofitar aquest punt per explicar les converses que s'estan duent amb l'àrea metropolitana i la veritat que tenir un acord de ple per fer una miqueta més de força i ara saben que el tema de la sequera no sembla ser que serà més estacional que cíclica, doncs millor tenir les infraestructures perquè nosaltres hem de pensar que hi ha ciutats molt més grans o Benidorm, Màlaga, Almeria, no? Em venen aquí ara al cap, que tenen més població, que tenen més problemes de sequera encara que nosaltres, i són ciutats que el tema de la gestió de l'aigua han rebut premis internacionals, com el cas de Benidorm. Llavors, la tecnologia serà la que ens pot salvar, no? Es pot salvar d'això. Dins, també, encara dins de les mocions d'àmbit local, també es van aprovar, amb tots els vots a favor, la moció de la ciutadania referent als plataners d'ombra de la Rambla Marquesa de Castellvell. En aquesta moció es demanava la poda urgent, tenir cura de les ferides dels arbres i el regat també dels arbres més dèbils. Era un neguit que tenia el veïnat de la zona. Sí, sí, no, totalment d'acord. Aquí també aprofitar la benentesa, no, per felicitar i agrair al Miguel Cano, una persona conegudíssima aquí a Sant Feliu, que es mou molt per la ciutadania, per la nostra ciutat, i ens porta doncs, cada 2 o 3 mesos alguna moció que implica i preocupa. No? I el tema dels arbres, doncs, clar, totalment a favor que es treballi en la seva cura. També és veritat que les solucions directes, doncs, jo francament, de plantes i de com mantenir els arbres, no puc ser una experta, llavors... Jo me'n refio, m'agrada refiar-me que si els tècnics diuen que s'ha de fer A, s'ha de fer A, no s'ha de fer B. Llavors, amb això sí que jo no em puc ficar. Quines són les mesures que s'han de fer? De veritat, et fiques a política municipal i aprens moltes coses, però a mi és que se'm moren els cactus. Llavors, no m'atreveixo a dir que s'ha de fer amb els plataners centenaris de Sant Feliu. Parlem ara d'una moció conjunta presentada pels grups a Sant Feliu en Comú Podem i Partit dels Socialistes de suport a la pagesia, que instava el govern de l'Estat a garantir el compliment de la llei de la cadena alimentària i uns preus justos als productors. Aquest punt va tenir l'abstenció del Partit Popular i al ple vas dir que argumentaves aquesta abstenció dient que precisament els que la promovien, no?, formen part del govern que ofega els agricultors, no? Sí, sí, totalment. En aquesta moció vam tenir dos vessants. Una tècnica interna burocràtica, que va ser que... Perquè havies presentat una semblant, presentar una, no?, moció el diumenge. Uh-huh. El diumenge, de 2 setmanes abans del ple, jo vaig presentar una moció per registre i quan arribem a dijous a la Junta de Portaveus se m'informa que els comuns van presentar 2 dies abans una moció també de suport als agricultors, en el mateix sentit, però amb punts diferents. Clar,
se me'n diu en aquell moment a la Junta Portaveus que millor presentem una conjunta, perquè els socialistes van informar en aquell moment, ells no havien presentat res per registre encara, que ells volien també presentar alguna del tema, que si podíem treballar-ho. I jo vaig dir, si us plau, treballem-ho, tenim una setmana, ho mirem de fer només una moció perquè l'Ajuntament, no?, l'Ajuntament de Sant Feliu i Llobregat, faci un comunicat donant suport, perquè tenim agricultors nosaltres aquí a la nostra ciutat. Bé, la cosa es va quedar que fins dilluns al matí la Lídia Muñoz, que era la portaveu de Comuns, no em pregunta, no? Mira, què faràs amb això i tal? Jo li vaig dir, mira, jo, a mi em falten un parell de punts, que era tema baixada dels IVAs, no crear nous impostos, eliminar de moment el del plàstic, perquè s'ha demostrat que està recaptant molts més diners que del que es podia imaginar en un principi. No vaig rebre resposta, ni que sí, ni que no, ni tot el contrari. Clar, arriba l'ordre del dia del ple i veig que la meva ni tan sols ni apareix. Llavors, la moció era proposant del PSC i de Comuns. A mi no em van trucar, a mi no em van parlar, i clar, i la meva només per haver-la presentat dos dies més tard que els Comuns, sense saber-ho jo, ni me la van acceptar ni com a esmena a la totalitat, com diu el reglament. Clar, ja el mes passat em van passar també un parell de coses amb una moció, perquè la vaig presentar, me la van posar en tema general quan no era, quan era municipal. Clar, i el mes següent la presento i ni tan sols me l'agafen. Llavors, em vaig queixar de la falta de comunicació, perquè a més em feia que el dia d'abans també m'havien convocat a una reunió molt important, que era tema de liquidació del pressupost, i no em van avisar, només em van enviar un missatge pel correu institucional, que dius, tens obligació de tenir, sí, però em va caducar la contrasenya i no vaig poder canviar-la fins al mateix dimecres quan es feia la reunió. Llavors, dijous vaig arribar al ple, doncs, més escalfada de la falta de comunicació, quan a més, els que em coneixen aquí a la casa saben que sempre responc, que sempre compleixo els terminis, clar. Ja em vaig queixar directament, perquè el mes passat sí que me vaig haver de queixar a nivell intern. M'ho van solucionar després in voce al ple, però clar, penso, ostres, és que doncs faré una queixa més formal, no?, més pública, perquè també s'agafin una miqueta seriosament la comunicació amb l'oposició. Sabem que tenen majoria absoluta, sabem que els nostres dos vots normalment no els necessiten per res, però una miqueta de correcció en les formes. I políticament, no?, l'abstenció, doncs el que tu deies, per mi no és normal que els partits que estan ofegant els agricultors per les seves mesures presentin una moció que és una palmadeta a l'esquena de ale, ale, però no canviarem res. Llavors, no és la solució millor. Un altre punt. Es van presentar tres reconeixements extrajudicials de crèdit. El Javier Molina, el regidor d'Hisenda, va assegurar que es tractava de factures d'anys anteriors. Aquests punts van ser aprovats per tots els grups, amb l'extensió també del Partit Popular. Nosaltres ja vam avisar al començament del mandat que sempre votaríem abstenció als RECs. No, entenem que s'ha de pagar el proveïdor, no vull que tampoc em facin el xantatge, no? És que si votes en contra no ho pagarem. Bueno, doncs, però són tràmits que són interns de l'Ajuntament, dels tècnics, dels polítics, que són els responsables. Tu imagina't, només per posar un exemple, no?, que després el proveïdor o una competència del proveïdor fa una denúncia per aquest contracte, què tal, i a mi m'arriben a fer declarar perquè jo he votat a favor d'un ple. Estic posant un exemple molt paradoxal, no? Però tenim la costum al Partit Popular de Sant Feliu votar abstenció en temes que nosaltres no hem decidit directament. I ja per acabar, la part de control, el regidor d'Hisenda, el Javier Molina, va explicar la liquidació del pressupost de l'exercici 2023. Bueno, va anunciar també, per exemple, va dir que finalment l'Ajuntament no serà intervingut. Com veu el Partit Popular la situació actual econòmica d'aquest Ajuntament? Doncs mira, és això el que comentava abans, no? Van convocar la reunió dilluns per dimecres abans del ple. Sí que és veritat que el mes del febrer, quan es dona compte, això significa que no es vota, no ens havíem de posicionar, però la reunió explicativa no vam poder assistir perquè no vam ser convocades. Vam rebre la convocatòria, la vaig poder llegir quan ja la reunió havia acabat. Llavors, no tenim més informació que la que van donar al ple, perquè també a la Comissió Informativa de Serveis Generals tampoc no en van parlar. Llavors, no tenim la informació. Això és, la meva queixa era aquesta, que no... I a més, tenim, això és, bueno, és dinàmica interna, però tenim un grup de WhatsApp als portaveus, no ens enviem memes, no ens enviem notícies de Jamaica, parlem de temes de Sant Feliu.
tothom, tenim el telèfon de tothom, llavors en una reunió tan important com parlar de la liquidació, no? I més a més quan ells estaven, no? Estan orgullosos de dir que no hem de ser intervinguts, un WhatsApp de Eli, és que ni tan sols, a vegades m'ha passat, si he arribat una miqueta més tard, em pregunten, Eli, estàs de camí, estàs arribant o tal? En aquesta reunió no sé què es va parlar. Mm-hmm. Molt bé, doncs no tenim més temps. Moltíssimes gràcies, Elisabet Ortega, portaveu del grup municipal Partit Popular, i ens emplacem de cara al mes de març, en aquest cas per parlar dels punts de l'ordre del dia corresponents a la sessió plenària de març. Molt bé. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Bon dia. Adéu, bon dia. Gràcies.